Estem pujant un caminet que no puc perquè és sorra, és com una duna. Ja ho veieu. Això és aquí al costat del oceà. Que em mato. Bueno, serà dur això, Vinga, fot-li. Estem trobant els llocs més inhòspits de Moçambic. Més bonics de Moçambic. Bon dia. Bona tarda. Mira, vam començar molt malament, Molt. El nord no ens va agradar gens, però la costa és que és molt bonica. No només la platja, que és espectacular, no només les illes, que són espectaculars, no només que pots fer kitesurf, no només que pots fer surf, que pots fer immersions, que pots fer snorkel, que simplement anar a la platja perquè és preciosa, però és que també els poblets aquests d'aquí del sud, molt xulo. Uau, que bé que ens trobem. Què vas a fer? Tenim aquí davant una pujadeta de sorra bastant xunguita. I com que a la Noe li fa peresa de baixar les pressions, i a mi també, doncs llavors ho intentarem fer amb les pressions normals. Vinga, dale. Pressions? Hem de baixar pressions. Doncs així és com està el percal. Tenim l'opció d'anar per aquí i tenim l'opció d'anar per allà, però les dues són xungues. Aquesta nit hem estat acampats al llac, que està aquí al costadet, i això es va del llac cap al oceà Índic. Aquí a Moçambic, a tota la costa passa això. Es van fent llacs paral·lels a lo que és l'oceà. I ara volem anar cap al oceà Índic, però ja veieu, bueno, si no tirarem enrere ja està, o sigui, tampoc cal posar-s'hi massa tossut. On anem? A veure l'oceà Índic. L'objectiu serà pujar. Sí. Sembla que no tenim pilotes de baixar amb el cotxe fins aquí. Està res, a 200 metres. Ens fa por de quedar-nos
atascats aquí. Més de pensar que ens quedem aquí aturats, però és bonic, eh? És guapo, eh? Mireu, mireu això. Ja veieu, està molt tovet això, eh? Molt. Potser pel matí està més dura la sorra, però ara està molt toveta. Com que no ens hem atrevit amb el cotxe, llavors ara ens estem cansant. És així, no, Noé? Pues ala, ja arribem. I després ens queda el caminet de tornada, que és molt xulo. Ara us l'ensenyo. Bon dia. Ahir va a on? Sí, Machungo Beach. ¿Es por aquí? Machuco. Sí. Machungo. É ali. Tá vendo aquela bomba ali? Aquella bomba... Tá vendo essa chapa? Sí. Sí. Aquela chapa. Passa. Estão vendo aquela bomba lá? Sí. Estão vendo aquela? Naquela fazem isso. Sí. Machuco, calar. De acuerdo. Ok, Vale. no és per aquí. Vale. Obrigada. Sí, Obrigado. és per aquí, no? Aqui vão, essa curva aí é esta aqui. Sí. Depois assim, direito ali na ponta, isso. Vale, vale. Yeah. Obrigada. Ok, obrigado. Nada. A la xapa. Ja estem arribant al nostre allotjament d'avui. Ha sigut un caminet una mica complicat perquè era entre camps de canya de sucre, que aquí a Moçambic n'hi ha moltíssima, igual que tota aquesta zona. De fet, a Malawi també n'hi havia i a Zàmbia també n'hi havia. Però tot aquest tros, el problema que té és que com que necessita tanta aigua, doncs estava super inundat. Ara estava sec, però clar, deixa allí uns solcs tremendos, tremendos. I ara estem agafant un caminet per anar en aquest allotjament, que és un càmping, perquè fa 3 dies que no ens dutxem i hem pensat que Ja seria hora. ja seria hora. I per cert, m'han fotut una multa per anar a 65 en lloc d'anar a 60. És la tercera de tot el viatge i ens han cobrat uns 12 euros. I estic emprenyat com una mona. Bueno, això està aquí entre dunes blanques, que té una bona pinta, que ens arribarem allí, igual és un alto, però així en principi, a la dreta, Machungo Beach Resort. Reflect les d'això, un bar. Hòstia. Vinga, tornem-hi. Què, ens posem a l'ombra o què? Sí. Vinga, les desunflo una mica més que abans, Sí, sí. Bueno, doncs ja hem baixat pressions i ara comença l'espectacle. T'han dit alguna cosa que és xics, No. allà? Doncs tira, tira. Un poc, ja ho posava, no? Que estava una mica amagat. Sí. I esquerra? Bueno, doncs és que aquí no, què? No sé. Espera, vaig a preguntar. A veure si Sí, ve algú. sí, sí. Cap allà baix, és cap aquí.
arribat aquell moment en què fem el resum de Moçambic. Vinga, A veure. a veure. Així com en global, no? Així com en global. En global és, l'interior és una cosa i les platges és una altra. La costa i l'interior. Sí. Turísticament parlant, no té res a veure el que és la costa amb el que és l'interior. Clarament. L'interior està absolutament i totalment deforestat. Està tot dedicat a fer el carbó, només tenen forns de carbó, forns de maons i tota la resta està deforestat. És que no hi ha absolutament res. Els pobles no són bonics, doncs llavors no té cap tipus d'interès. Què passa? Que en quan te'n vas cap a la costa és una absoluta meravella, una delícia. El mar és líndic, hi ha molts llocs que està calmadet, hi ha moltes baies. Bueno, hi ha dues zones concretes, que és Vilanculos i Tofo, que són dues zones molt diferents, perquè la gent es pensa que és el mateix, i no. O sigui, has d'anar als dos, Sí. però és que després, més cap al sud, hi ha unes platges meravelloses, uns penya-segats brutals, i l'oceà canvia molt depenent de la zona. O sigui, passes d'aquell lloc turquesa, bonic, a llocs on hi ha uns penya-segats i una mar més salvatge. Més que penya-segats, no? És com que les dunes arriben a l'oceà, però són dunes amb una mica de vegetació, Molt xulo. de vegetació baixeta, no sé Sí. com es diuen aquestes plantes. Sí. És molt bonic, molt. És molt bonic, perquè La sorra és completament blanca, el mar és completament turquesa, clar, és, bueno, espectacular. a més pots fer moltes activitats, pots fer snorkel, pots fer submarinisme, pots fer tot el que és temes d'aigua, absolutament. Skate, si t'agrada fer skate, hi ha zones per fer skate. Kitesurf. Perdó, si... Kitesurf, si vols fer kitesurf és una zona meravellosa, perquè hi ha zones amb molt de vent, però també hi ha zones que estan calmades. Caminades també se'n poden fer un munt. També s'ha de dir que els preus no són baratos, eh? No. Aquí si et vols comprar una casa, prepara la cartera. Però manté aquest aspecte salvatge, o verge, diguéssim, Sí, tot i que hi ha serveis. sí, i sí que és veritat que està, en alguns punts, està una mica turistejat, Hi ha altres. però hi ha molts que no. I fins i tot dos llocs que eren molt turístics, com Vilanculos i Tofo, Era super espectacular. espectacular, perquè a vegades dius no anem als llocs turístics per no sé què. Als llocs turístics no s'hi pot anar quan és temporada. Hi hagi un mes que venen els sud-africans i ja està patat, i després Setmana Santa. Vale? Doncs molt bé. La resta de l'any ens han dit que no hi ha pràcticament gent. Quan no és temporada és ideal, Sí. perquè tens els millors serveis a un preu baix. A més pots regatejar. Clar, perquè ets l'únic que hi ha allà. Clar. La gent molt amable, molt amable. Una altra vegada també el tema de la llengua suposo que també ajuda, però és veritat que molt bé, un dels països on ens hem trobat a gust. És un dels països on la Noa i jo hem pensat que si un dia ens podem quedar. Clar, venim de Malawi, Malawi era extremadament pobre, en canvi aquí, comparat amb Malawi, aquí a tot arreu hi ha llum, a tot arreu hi ha aigua, tot i que és molt pobre, Veiem la gent que van vestides d'una manera molt millor, amb un aspecte més saludable, la connexió d'internet és espectacular. A tot el país? A tot el país. A qualsevol racó que et trobis? Ni a Europa. O sigui, no et trobes aquesta connectivitat a tot arreu. Ara mateix estem aquí en uns pobles al mig d'un camp i hi ha una connexió LTE perfecta. Sí. En quant al menjar, no és com Angola. Nosaltres ens pensàvem que tindrien aquest llegat portuguès i no. Sí que és veritat que tenen l'idioma, però no està instaurat aquí el tema del menjar portuguès. Sí que és veritat, que si vas a llocs cars, sí que hi ha bacallà... Què és el que deies, que no fan Que no fan lo dels fesols, per exemple, però sí que fan gall d'indi, aquí, fan una mica estofat. Sí, però no tenen aquesta cultura culinària que tenien a Angola, que Angola és exquisit. El que jo volia dir és que és un entremig entre l'Àfrica Occidental, que és el re, el zero absolut, que Angola a qualsevol bareto
et fotien un guisat d'aquests portuguesos boníssim. No sé què més. Pinyes, canya de sucre. Sí. Aquí es conrea molt, Sí. Enciams. Aquí hi ha bastants enciams, que això també ens ha costat bastant. Tomàquets, hi ha conreu aquí. Estem ballant ara, aquí a la sorra ens ho estem passant molt bé. Aquí està bonic, això està bonic. Que us ho ensenyo, tu. Pensava que no seria tan bonic. Està bonicot, Sí. No hi ha cap senyal de cartell. No puc ajudar, no sé. Sí, per aquí podem passar, agafarem aquí. No. Ens hem perdut. Una mica. Una volta o... Oh, clar. A veure, si es pot tirar cap a la dreta. No. Vinga. Aquí. Ja l'hem trobat. Però és molt sorrós, però molt. Hi ha com tot un canó i llavors hi ha penya-segats, no amb cascades, els altres amb vistes només, el Pinell que el Roc que vam veure ahir. Està una mica emboiradet ahir i no sé, bueno, jo no ho explico molt bé, per què m'ho estàs explicant? La ruta panorama és una cosa que jo, si hagués de fer una altra vegada, no la faria.